Aquest és el portal Femgarrocha.cat, una nova iniciativa per promocionar el comerç d'Olot a través d'internet. Es tracta d'una pàgina web on es poden adquirir un gran ventall de productes a preus rebaixats. El projecte ha vist la llum just ara, coincidint amb la campanya de Nadal per facilitar les compres. L'objectiu és que l'oferta s'ampliï a mesura que els comerços hi destinin més productes. Per poder comprar només cal registrar-se al mateix web i automàticament es pot accedir a l'àrea personal que permet adquirir productes amb els descomptes. L'usuari rebrà automàticament un val que haurà de bascanviar el mateix comerç en el moment que vagi a recollir la compra. FemGarrotxa.cat és una iniciativa d'Olot Televisió per promocionar i donar visibilitat al comerç de proximitat.